vesprada i benvinguts al programa Entrevistes. Avui tenim l'honor d'estrenar aquest espai perquè tota la gent de Xeraco conega l'actualitat. Ens trobem presents amb la fallera major, Cristina, de la Falla La Foguera. Bona vesprà, Cristina. La Falla La Foguera és la primera que es va fer en Xeraco. Per què i quins motius van ser els que van dur la gent a agrupar-se i poder fer una falla? Un grup d'amigues enyoraven el fet que no hi hagueren falles en Xeraco i van fundar la Falla La Foguera. I una d'elles va ser la primera presidenta de la falla. Aprofitant que tenim ací darrere la falla, l'heu escollit el tema La Fallera Tira Palante. Per què? Enguany la falla es diu així perquè és una crítica a la societat i conforme està l'economia actualment i és pues, un reflex de que estem ací els falleros, de que continua la festa en algun retall que altre, però que nosaltres estem ahí al peu del canyó. Quants anys fa que eres fallera i qui et va introduir en el món faller? Fa 9 anys que sóc fallera, però vaig començar en tavernes, en la Falla La Via, després vaig ser de la Portal i fa 3 anys que sóc de la Foguera. Iniciar no em va iniciar ningú. Jo vaig veure un passacarrer quan tenia 3 anyets, me vaig emocionar, jo tenia que ser fallera, jo tenia que vestir-me, me vaig posar cabuda i me van comprar el meu primer vestit de fallera. I des d'entonces sóc fallera. Són 15 anys ja que porteu arrelant aquesta tradició fallera a Xeraco. En quants fallers i falleres compteu actualment a la falla? Actualment comptem en uns 200 socios en la falla. Un moment de la presentació que mai oblidaràs. Un moment no, jo en tindria dos. Un seria una sorpresa que era qui me pujava la banda, qui me pujava el pergamí, que van ser xiques molt especials per a mi que no ho sabia fins a última hora. I després l'altre va ser la meva mantenidora que va fer un gran curt discurs i me van fer uns balls espectaculars del ball de dansaes de tavernes. Estem en la fallera major infantil de la Falla La Foguera. Hola, bona vesprà, Raquel. Hola. Bé, voldria preguntar-te què vas sentir quan el van escollir fallera major infantil, perquè algú m'ha dit que tu no sabies res, veritat que sí? Jo no sabia res i era una sorpresa per a mi. I com ho vas passar? Molt bé. Qui va anar a ta casa a dir-te que havia sigut escollida fallera major infantil? Pues el president, sí. Molt bé, moltes gràcies. La Falla La Foguera va ser la primera que es va fundar a Xeraco, segons tinc entès. A mi m'agradaria saber qui va convoyar tot això de crear una falla, perquè Xeraco no té molta tradició fallera. Pues quatre dones que no sabien què fer i van dir, quina manera morirem i els homes no s'enteraran. Diu, pues anem a muntar una falla. I d'ahir vas començar el boom este i a lo d'avui. Una anècdota que recordes amb estima o amb alegria que hagi passat durant aquests 15 anys que porteu en la falla? Jo me'n recordo molt del primer any que vam fundar la falla. El meu home no volia, però al final les amigues i tot ho vam fundar entre totes. I el primer any de muntar la falla, estàvem tots muntant, i va venir una veïna del carrer i ens va fer un caldero de paella. Bé, i fins ací arriba el programa d'avui. Us esperem pròximament a noves entrevistes. Passeu bones festes i bones falles. Despertan els nostres cors, València riu. Per la senda de les flors i a ver l'estiu. Crego el carrer la xicalla, replegant els trastos a la falla. I manté la tradició d'esta cançó. Hi ha una estoreta velleta fa la falla de Sant Josep, el Mio Pell, i va enxuntar.
lo que es vence, es abandonar per abrigar el forcer.